celebració. En la localitat de Ròtova, sent les 12 hores del dia 17 de juny de 2023. En compliment del que disposen els articles 195 i 196 de la Llei Orgànica 5/1985 del 9 de juny del règim electoral general i l'article 37 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals, aprovat per Reial Decret 2568/1986, i a aquest efecte de procedir a la celebració de la Constitució del nou Ajuntament i a la vista dels resultats de les eleccions municipals celebrades el dia 28 de maig de 2023 per a la renovació de la totalitat dels membres de la corporació local, es reuneixen els senyors regidors electes enumerats a continuació. Deureu anar presentant-me el vostre DNI. Jordi Puig Muñoz. Acord per guanyar. Compromís, acord per guanyar. Antònia Paredes Climent. Acord per guanyar, compromís. Maria Fallos Gregori. Compromís, acord per guanyar. María Dolores Faus Navarro. Compromís, acord per guanyar. Pedro José Fiscal y San Lorenzo. Compromís, acord per guanyar. La corporació està assistida per la secretària interventora d'aquest Ajuntament, que dona fe de l'acte. Passe a donar lectura de l'article 195 de la Llei Orgànica 5/1986 del Règim Electoral General. Las corporaciones municipales se constituyen en sesión pública el 20º día posterior a la celebración de las elecciones, salvo que se hubiesen presentado recurso contencioso electoral contra la proclamación de los concejales electos, en cuyo supuesto se constituye en el 40º día posterior a las elecciones. A tal fin se constituye una mesa de edad integrada por los elegidos de mayor y menor edad presentes en el acto, actuando como secretario el que lo sea de la corporación. La mesa comprueba las credenciales presentadas o acreditaciones de la personalidad de los electos en base a las certificaciones que al Ayuntamiento hubiera remitido la Junta Electoral de Zona. Realizada la operación anterior, la mesa declara constituida la corporación si concurre la mayoría absoluta de los concejales electos. En caso contrario, se celebrará sesión 2 días después, quedando constituida la corporación cualquier que fuera el número de concejales presentes. Per tant, acte seguit, procedeix a constituir la mesa d'edat, que comprovar el DNI Francis Pau Herray, a la Ròtova. María Teresa Espinós Ferrer. María Dolores Monparler Ginés. Y José Francisco Jordán Ortiz, por el PP. Perdón. La mesa de edad estará constituida por la regidora de mayor edad y por la regidora de menor edad. María Dolores Pau Navarro, presidenta de la mesa, persona mayor, y María Dolores Fallos Gregori. Constituïda la mesa d'edat i havent-se pres les mesures precises segons disposa l'article 36.2 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals, procedim a donar lectura, procedim a comprovar les credencials i a comprovar que tots els regidors han presentat les declaracions de béns i d'incompatibilitat i d'activitats. La mesa ja ha comprovat abans que està tota la documentació correcta.
la persona de mayor edad en este caso convive en afectos electres a que pasen si le afecta alguna causa d'incompatibilitat sobrevinguda amb posterioritat a la seva declaració de béns. Desde que heu presentat la declaració, tenint en compte que es complís l'exigència de l'article 195.4 de la Llei Orgànica 5 para 1986 i que concorren a esta sessió la majoria absoluta dels regidors electes, es procedeix al compliment del requisit legal previst en l'article 108 de la mateixa llei per a prestar jurament o promesa. L'article 108 diu que en el moment de tomar possessió y para adquirir la plena condición de sus cargos, los candidatos electos deben jurar o prometer acatamiento a la Constitución, así como cumplimentar los demás requisitos establecidos en la ley. Para ello, cada concejal será llamado para que preste juramento o promesa, dando lectura a la fórmula que os he proporcionado. Començarem per la llista més votada i encapçalada per Jordi Puig Muñoz, Compromís. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest excelentíssim Ajuntament amb lleialtat al rei i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'Autonomia del País Valencià perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet treballar pels drets socials, els serveis públics, el valencià i la participació de les nostres veïnes i veïns. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Ròtova, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'Autonomia del País Valencià, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet treballar pels drets socials, els serveis públics, el valencià i la participació de les nostres veïnes i veïns. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora d'aquest Ajuntament, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, com així fa guardar l'Estatut de l'Autonomia del País Valencià, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet treballar pels drets socials, els serveis públics en valencià i la participació dels nostres veïns i veïnes. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Ròtova amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'Autonomia del País Valencià, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet treballar pels drets socials, els serveis públics, el valencià i la participació de les nostres veïns i veïnes.
i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Ròtova, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'autonomia del País Valencià, tot això perquè així no mana la llei. Igualment, també promet treballar pels drets socials, els serveis públics, el valencià i la participació de les nostres veïnes i veïns. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest excelentíssim Ajuntament en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com promet també treballar per els nostres veïns i veïnes. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor a este excelentíssim Ajuntament, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fundamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'autonomia de la Comunitat Valenciana. També promet treballar per tota la gent del nostre poble. Jure, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en aquest excelentíssim Ajuntament, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'autonomia de la Comunitat Valenciana. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest excelentíssim Ajuntament, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'autonomia de la Comunitat Valenciana. Haver-se complit com es disposa en l'article 195 de la Llei Orgànica 5/1985 del 19 de juny del règim electoral general, seguint les 12 i 15 minuts, declare constituït l'Ajuntament de Ròtova. Procedim a l'elecció de l'alcalde. Dóna lectura a l'article 195 de la Llei Orgánica 5/1985. En la misma sesión de constitución de la corporación se procede a la elección del alcalde, de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene la mayoría absoluta de los votos de los concejales, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde el concejal que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos populares en el correspondiente municipio. En caso de empate, se resolverá por sorteo. Els regidors que encapçalen les llistes mantenen la seva candidatura a l'alcalde. Per tant, es procedeix a proclamar candidats a l'alcaldia de l'Ajuntament de Ròtova als anteriors regidors: don Jordi Puig, Francisco Faus, Maria Dolores Montparler. Tenim que elegir la forma de la votació. Pot ser ordinal, nominativa o secreta. Ordinal és alçant la mà.
Procedim a la votació. Vots a favor de la votació ordinària. Alça la mà. L'elecció es farà alçant la mà. Triant el sistema de votació, passem a votar a cadascun dels candidats a l'alcaldia. Vots a favor de la proclamació de Jordi Puig Muñoz com a alcalde de Ròtova. Vots a favor de Enrico Faust com a alcalde de Ròtova. I vots a favor de María Dolores Comparler Ginet com a alcaldessa de Ròtova. En conseqüència i a la vista del resultat de la votació, en ser el nombre de regidors de 9 i la majoria absoluta de 5, el president de la mesa d'edat procedís a les 12:20 a proclamar com a alcalde de la corporació Jordi Muñoz. tomar possessió del seu càrrec, fer el seu jurament o promesa. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde d'aquest excel·lentíssim Ajuntament, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com guardar i fer guardar l'Estatut d'Autonomia del País Valencià, perquè així ho mana la llei. Igualment, també promet treballar pels drets socials, els serveis públics, el valencià i la participació de les nostres veïnes i veïns. Abans de tancar la sessió plenària, m'agradaria donar la paraula als diferents portaveus dels grups municipals. En primer lloc, Paco. Bueno, bona vesprada a tots i a totes. En primer lloc, volem donar les gràcies a totes les persones que han depositat la seva confiança en nosaltres. Les eleccions municipals ens han donat un resultat de 2 regidors per a aquesta legislatura i, per tant, el projecte d'Ara Ròtova estarà present els propers 4 anys a l'Ajuntament. Gràcies de nou. Ara Ròtova naix de la mà d'un grup de veïns i veïnes decidits a emprendre un projecte per a millorar la gestió des de l'Ajuntament i, per tant, millorar la qualitat de vida del nostre veïnat. Entenem que el paper del nostre partit d'Ara Ròtova és un paper difícil d'entendre al no estar respaldat per cap partit polític a l'ús. Per tant, es toca demostrar en fets el que realment som, desmentint tot el que s'ha dit durant la campanya i que està molt lluny de la realitat, i estem disposats a fer-ho sempre quan ens ho permetiu. Nosaltres som gent treballadora, no polítics, i pensem que la tasca de treballar pel nostre poble es pot fer tant des de la primera línia de foc com des de l'oposició. I també pensem que es deu de fer per
a tothom i no sols per a les persones de més afinitat política. Per tant, avui, tot i que la majoria absoluta obtesa per Compromís li permet governar sense tindre en compte la nostra opinió, ens agradaria públicament posar-nos a disposició del partit guanyador per a col·laborar activament en la construcció d'una Ròtova millor. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Primer que res, donar l'enhorabona al senyor Puig per el seu nomenament com a alcalde i per que hi ha una majoria absoluta de pressupost. Acte seguit, res, des del Partit Popular, agrair a totes les persones que han confiat en nosaltres per a que avui estiguem així asseguts i res, dir-vos que treballarem, estarem també colze a colze amb totes les decisions que es puguen prendre per a la millora i per al futur d'aquest poble i res, posarem el nostre granet d'arena per a que es pugui dur a terme un bon treball. Gràcies. Veïns, bon dia i moltes gràcies per acompanyar-nos en un dia com avui. Companyes i companys de corporació, Paco, Maria Teresa, Dolores, José, Pedro, Dolores, Maria, Antònia. Em permetreu que em limite a fer uns agraïments i dues reflexions. En primer lloc, al veïnat de Ròtova per l'alta participació en les eleccions municipals. També als treballadors i treballadores de l'Ajuntament perquè tot funcionara correctament. A les persones que han ocupat el càrrec de secretaria durant aquesta legislatura, especialment a Mari Carmen i a Miquel, sense els quals res haguera sigut possible. I a Noelia, a qui donem la benvinguda estos dies, que ens acompanyarà ja a la seva plaça a l'Ajuntament de Ròtova. Un aplaudiment, per favor. Als companys i companyes que formaran part del grup municipal, Pedro, Dolores, Maria i Antònia, i a les companyes i companys de la candidatura, Rebeca, Héctor, Eva, Mari, Isabel, Bruno, Joan Batiste, Lídia, Rafa, Eduardo, Regina, Elisa, Paco i Feli, i a tota la resta de l'equip de Compromís. Els que han format part dels grups de Compromís de Ròtova des del principi, a Nayana, a Suri, a Merche i a tot l'equip. I de l'últim grup municipal, sincerament, no sé què puc dir-vos. D'Isabel, de Feli i de Pedro, que no sapigueu. En realitat sí que ho sé. Aquí queda el més sincer i profund agraïment per tot l'esforç i per tot el que hem compartit. També per tot allò que no hauríem d'haver viscut i, per suposat, per tot allò que hem aconseguit. A la meva família, als meus pares i germans, als meus nebots, que m'han acompanyat en els moments bons, però sobretot en els que no ho han sigut tant i que ja formen part del passat. A les amigues i amics, que també són refugi. A les persones que ens precediren en els càrrecs de regidores i regidors i en l'alcaldia, i especialment en el que també fou alcalde de Ròtova, Eleodor Faus. Des que vam entrar al consistori, hem utilitzat la paraula com a bandera i hem fet la principal ferramenta. Amb la paraula vam arribar al govern, i especialment aquesta legislatura, amb la paraula hem iniciat el canvi i d'això ens sent especialment satisfet. Però aquesta legislatura hem pogut fer-ho sobretot amb fets i pels fets ens heu conegut també. No crec que toqui ara tornar a fer balanç, però d'això també ens sentim satisfets. També tenim
amb ganes de millorar tot el que puguem millorar. La primera reflexió era aquesta, i crec que coincidirem. Per damunt de tot, som persones. Cuidem-nos i respectem-nos. És un desig bàsic que també hem de reivindicar avui ací a Ròtova, la cura de les persones. I parlem. Esta és la segona. La participació ciutadana ha sigut un dels pilars del nou projecte de poble. Ja vos heu dit a les companyes i companyes de corporació, treballarem des del diàleg i vos agafo la paraula amb la resta de grups i amb la gent. Volem continuar amb el canvi iniciat i volem fer-ho amb il·lusió. Il·lusió per continuar-lo. Il·lusió en cada projecte que duem a terme. Il·lusió per tot l'esforç que haurem d'esmerçar encara. Il·lusió per fer-vos a totes i tots partíceps d'esta il·lusió. Moltes gràcies a totes i a tots i bon dia.